Terrassa, 215.000 habitants. Quarta ciutat de Catalunya, situada a un punt estratègic de l'Arc Metropolitana de Barcelona i de l'eix europeu E9 fins a Toulouse. Segona ciutat universitària de Catalunya, amb una forta tradició industrial forjada al segle XIX i que es posiciona en el segle XXI com una de les capitals de la nova economia. Campus universitari. 15.000 estudiants, 104 titulacions. Metro de Terrassa Campus. Metro de Terrassa Nord. Ronda Vallès, autovia orbital B40. Parc Audiovisual de Catalunya, 50.000 metres quadrats. Parc empresarial, 20 empreses residents. 50 empreses vinculades. 70 rodatges de cinema, publicitat, televisió anuals. 100 professionals per rodatge. 2 platós més 2 en projecte. Arxiu de la Filmoteca de Catalunya. 35 milions d'euros d'inversió 2006-2010. Participació Generalitat de Catalunya, 6 milions d'euros. Inversió 2010, 4,8 milions d'euros. Projecte Living Lab Audiovisual. Ministerio de Ciencia e Innovación. Inversió 2010-2011, 3,9 milions d'euros. Plan E, Inversiones Estatales, Gobierno de España. Centre Tecnològic Leitat. 10.000 metres quadrats. Líder a Catalunya. Materials avançats. Biotecnologia. Biomedicina. Química industrial. Nous processos productius. Franja Nord Orbital 40. 300.000 metres quadrats. Espais per a projectes empresarials. Inversió pública i privada estimada més de 100 milions d'euros. Capacitat estimada de creació directa i indirecta de treball entre 10 i 15.000 llocs de feina. Inversions associades. Autovia orbital B40, Ronda del Vallès, Ministerio de Fomento i Metro de Terrassa, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Orbital 40, Terrassa, on es troben les millors idees i les millors empreses. On comença el futur.